Doncs aquest saló és tan fashion que fins i tot el cotxe oficial també està pintat i està dissenyat gràcies al col·lectiu d'artistes de Barcelona Rojo. I, per exemple, aquí veiem doncs, aquest artista italià que està pintant. ¿Cuántos días has tardado en hacer este diseño? Ho he empleado 4 días, más o menos. ¿Y qué tipo de materiales utilizas? Un poco de todo. He usado pintura spray, acrílico, rotuladores... al final un poco de todo, veramente. Molt bé. Doncs però sona més espanyol, eh? No passa nada. Doncs hem de dir doncs, que aquest saló és el saló de la moda, del que es portava al carrer i que fins i tot els cotxes estan pintats. Què passarà en un futur? Ho sabrem. Ves a saber, segurament que no trigarem molt.